trobem a les instal·lacions del Servei de Política Lingüística de la Universitat de València, situades al campus dels Tarongers, al carrer del Certis 29. El servei té com a objectius fer que el valencià desplegui en la universitat totes les funcions d'una llengua de cultura moderna, alhora que promou el multilingüisme autocentrat. És a dir, que la comunitat universitària tinga competència lingüística en diverses llengües a partir de la llengua pròpia. A banda d'aquestes instal·lacions, el servei disposa de centres d'autoaprenentatge de llengües als campus dels Tarongers, de Blasco Ibáñez i de Burjassot Paterna. La Gramàtica Zero és el llibre en què ens hem basat per aquesta sèrie de divulgació gramatical. El títol i el subtítol, el millor ús amb la mínima gramàtica, ja ens indiquen el mètode i la finalitat. Explica els dubtes sintàctics més freqüents i alhora més ignorats, i ho fa amb la màxima simplicitat i la mínima terminologia lingüística. En el capítol anterior hem vist que les preposicions a, amb, de, en, etc. se suprimeixen davant de la conjunció que. Així ocorre en frases com «som conscients que la qüestió és important» i no «som conscients de que la qüestió és important». Un cas particular però freqüent de la mateixa construcció en què se suprimeix la preposició «de» davant de «que» és el que podem exemplificar amb la locució «la idea que» i no «la idea de que». Es tracta, generalment, de substantius que expressen una idea, una creença o un sentiment que es desplega tot seguit. Hem escrit la Gramàtica Zero amb la idea que la sintaxi es pot explicar amb la mínima complexitat. Sempre actua amb la suposició que tots els altres som els culpables. No podia aguantar la sensació que tot l'esforç no havia servit de res. A banda, hi ha un altre cas ben freqüent respecte a la supressió de la preposició. Si dient només que la frase resulta complicada o dura, podem usar el fet que. Vegem-ho. Amb autoaprenentatge, vull referir-me que l'aprenent és qui controla el procés d'aprendre. Però és més habitual i natural dir-ho lligant-ho amb l'expressió el fet que. Amb autoaprenentatge, vull referir-me al fet que l'aprenent és qui controla el procés d'aprendre. O bé, podem dir, han aprovat gràcies que tenien un bon coneixement de llengua. O també, amb més naturalitat, han aprovat gràcies al fet que tenien un bon coneixement de llengua. Així acabem la sèrie Ben dit. Esperem que us hagi ajudat a resoldre dubtes de llengua. I recordeu que per a més informació podeu consultar la Gramàtica Zero.